Sí, sí. Buscar solucions consensuades amb els usuaris i amb els veïns. Sis associacions de veïns de l'entorn de la platja de Gossos reclamen que es recuperi per a l'ús veïnal. Asseguren que era un espai molt utilitzat per a la gent gran i per a les persones amb problemes de mobilitat del Besòs i el Maresme, la Verneda i la Pau i Diagonal Mar i el Front Marítim per la protecció que ofereix l'Espigó. També recorden que ja van perdre part de la zona de bany amb la construcció del fòrum. S'ha convertit en un espai de formigó. Ens han deixat sense platja quan havien disfrutat de la platja tota la vida i ara a l'únic racó que teníem resulta que va i posen una platja pels gossos. Expliquen que no se'ls va consultar si volien la platja de Gossos i que se'ls va dir que es tractava d'una prova pilot que aquest estiu farà 3 anys que dura. Això no vol dir estar en contra dels gossos, sinó que s'aportin solucions per acollir els gossos, però no cal que siguin tots concentrats en aquest punt, sinó que es poden tenir diverses opcions. Han presentat a l'Ajuntament un escrit amb al·legacions i amb possibles solucions, com, per exemple, diversificar els punts de la platja on es pot accedir amb animals i que no es concentrin tots en aquest.